Llibre dels Salms. Capítol 95, versets de l'1 al 7. Veniu, celebrem el Senyor amb crits de festa. Aclamem la roca que ens salva. Presentem-nos davant seu, a lloar-lo, aclamem-lo amb els nostres cants. El Senyor és el Rei sobirà, Rei de reis per damunt de tots els déus. Té a la mà les entranyes de la terra i són d'ell els cims de les muntanyes. La mar és d'ell, perquè ell l'ha feta. Les seves mans han modelat la terra ferma. Entreu, prosternem-nos i adorem-lo. Agenollem-nos davant el Senyor que ens ha creat. Ell és el nostre Déu, i nosaltres som el poble que ell pastura, el ramat que ell mateix guia.